es va dir textualment que se sentia, no se sentia gens recolzada per l'Ajuntament. Per què creus que pot haver dit això? A veure, jo crec que és el tema... aviam, és el tema, suposo, que ve per lo de la capella i el llençol. Perquè per la resta d'anteriors exposicions... Bàsicament ho deia en referència a aquesta última, també en referència a la primera exposició de Los Broto, que també va haver força polèmica amb el tema de la pedra de Sant Corneli. La primera i l'última han sigut les més polèmiques, és evident, les altres tampoc se n'ha parlat tant, han creat la seva repercussió, però la primera i l'última són les que s'han parlat més. I ella diu que en aquests moments, tant des del museu com des de l'Ajuntament, també t'haig de dir que concretament cap al regidor de Cultura no tenim cap queixa, però sí que en el conjunt de l'Ajuntament i en el museu, doncs ella es sentia sobretot decebuda pel poc recolzament que havia tingut de l'Ajuntament i del museu. Bueno, a vegades aquí, ja dic, jo crec que, evidentment, va ser una errada el demanar que per apaivagar les queixes dels veïns, per no posar en entredit els objectius del carrer amb l'art vigent, etc., que es retirés la tela que cobria la capella doncs, 15 dies abans del calendari previst, doncs... No calia haver-ho fet, per 15 dies ja s'hagués pogut seguir una instal·lació, però bueno, finalment es va demanar que ho fes i ella doncs, s'ho va prendre doncs, malament. No? I jo entenc la seva postura, la seva opinió, però també d'entendre que, veiem, que nosaltres, al final, tant la directora del museu com tot l'equip de govern rep moltes pressions a moltes bandes, no? I al final també acabes que una miqueta fent integrals, integres una miqueta les queixes per un costat, la necessitat de mantenir amb fermesa el que aquell artista ha decidit fer en aquell espai, i al final doncs arribes a vegades a unes decisions una miqueta intermitges que tampoc acaben satisfent a ningú, perquè de bon tros estic convençut que molts d'aquests veïns que volien la retirada del llençol van dir, tot i que devien dir alguna cosa així com ja era hora que ho traguessin, devien afegir que ho treuen, però massa tard. I si ha estat un mes i mig, s'hagués pogut treure l'endemà, no? Segurament tampoc estaven del tot contents. I de fet, segurament moltes vegades hi ha aquí un xoc entre les interpretacions del que és art i el que no és art, no? I en aquest sentit, jo vull dir, l'Anna Estany, quan acabi aquest comissariat, no repetirà, perquè això és una cosa que es vagi renovant, però en tot cas l'aposta per l'art contemporani, l'art d'aquest emergent, no la volem abandonar, que seria potser una miqueta el que sí que ens podria retreure en cas que ho féssim, no? que deixéssim ja una línia d'art que a vegades busca aquesta provocació. I això no és. El que passa que sí que segurament la vam vessar quan vam demanar a la comissària que li digués a l'artista que ha complert un llarg recorregut, més de, diguem, dos terços de l'exposició prevista, doncs que ja era suficient, i que millor que ho retirés i que aprofités la retirada de la tela per explicar una miqueta bueno, que expliqués els objectius, s'hagués pogut fer una miqueta doncs, també doncs, un treball també doncs, didàctic o pedagògic amb aquest tipus d'instal·lacions, tot i que no estava previst. I entenc que s'ha de respectar el treball del comissari i de l'artista i demanar-los... Sobretot si és proposada per... A pilota passada, sobre la marxa, que l'artista vagi rectificant sobre la marxa la seva creació, també és una llicència molt intervencionista per part de qui ho demana i que, per tant, el millor seria haver-ho respectat íntegrament. No ha estat així, però bé, penso que s'han donat explicacions, les he donat una miqueta dient que crec que ens vam equivocar, però ja està fet, que no es repeteixi i a seguir amb l'art vigent per molts anys. Suposo que aquesta decisió que t'ha portat a tu i la resta de regidors d'Esquerra, perquè suposo que tots els regidors teniu la mateixa opinió, en sentit aquest de que ha sigut un error haver retirat la tela abans d'hora, però em refereixo a aquesta situació s'ha repetit sovint en el si de l'equip de govern. És evident, sou dos partits i hi ha divergències, el que passa que potser sempre, evidentment, com que els altres som majoria, no? Acaben sempre... Creu sempre cedint, Esquerra?
Aquesta és la pregunta. Aquesta és la pregunta, Llam. Evidentment... Us sentiu incòmode, bàsicament? Llam, no... Com tu has dit al principi, és un govern de coalició en el que no sempre cap de les dues parts fem el que desitjaríem fer si depengués exclusivament de decisions d'uns regidors, diguem, d'Esquerra o de Convergència. Som un govern de coalició i, per tant, aquí hem de fer arribar acords, hem de fer estires i afluixes. A vegades, doncs, els toca cedir més a uns que a altres. En definitiva, l'ideal és que, aviam, que anem tots a una. Et dic, en aquest cas, amb el tema de l'exposició no ha estat així, però bueno... En aquest tema, diguem que és un tema, amb tots els respectes, però és un tema una mica més secundari, perquè és una exposició, sí, però sí, amb sí. D'altres temes... No, amb altres temes, no, ja, perquè personalment també per això mateix, perquè al final, dius, bueno, és un tema... cadascú s'ho pot prendre en diferents mesures, però... Bueno, però hi ha temes molt més cabdals que sí que és... I aquests són els que importen, de veritat, al conjunt del poble, i en aquests intentem que el que es fa estiguem tots d'acord. Si no, evidentment, el govern no tindria sentit. El que és una obvietat és que, evidentment, des que en Joan Masferrer doncs va deixar l'alcaldia perquè Calamand de Vila ho fos, sí. Evidentment, Esquerra Republicana no té tanta visibilitat. Tenir un alcalde del partit, evidentment, sí. Doncs fa que el partit també sigui molt més visible. Però és que, vist des de fora, també...